www.fundamento.com. Les molècules de detergent tenen dues parts, un cap hidrofílic i una cua hidròfoba. La cèl·lula està envoltada per una bicapa fosfolipídica, amb un exterior polar i un interior apolar. Per entrar en contacte amb el sabó, la cua hidròfoba d'aquest s'adhereix als líquids de la membrana, provocant així el seu trencament. L'ADN és una molècula que no és soluble en alcohol, però sí en aigua. Al afegir l'alcohol, l'ADN que es trobava dissolt precipita i forma una capa entre els dos líquids.